Som la família Mirambell i no ens fa falta cap castell. Venem pots i putinguetes, ha! I tota mena de punyetes. La llegenda del país del poble sec. Ei, hola, què tal? Soc la princesa d'aquest reialme, la princesa Maribel. Hola, què tal? Ja està. Perquè el municipi de la màquina una certa popularitat. Fins a la cova del gra. Ei, el que passa, tio? Soc un cavaller i soc el tio més guapo de tota la contrada. Sí, mira al teu voltant. No hi ha res millor, no hi ha res millor. El món és molt gran. No hi ha res millor, no hi ha res millor. Si ho pots fer amb texans. Hey!